està en res, pensava que m'olvidaries. En què estaves ahir la nit, Manola? Jo? Manola? Tu estàs a casa meua. I mentre estigues aquí, tu a callar. El que fas lo que fas, cap de tita, no veus que has obert la ferida? Jo no sé com vas deixar que t'arreies en esta patada. Que pare, no em mareges, home. Com que no et mareja, com? Oh, pues, a la merda. Ah! Reputat. Però Xaco, aparta't, Que no! Tira cap allà! Ja parlarem amb son pare, tranquil? A veure de què? Me fot ràbia este tio. Au, toca pegar casa que ton pare mos arrencarà el cap. Voilà, Silvi. No me negaràs, Manola. Com Sant Pere quan la gent s'entere. Tio, Tomeu!